religiosos, de l'Església Ortodoxa, tota la comunitat dels carmelites i tota la comunitat que avui hem celebrat la nostra amistat i la nostra fe. Això seria el primer punt. El segon punt és que en la darrera reunió del Consell Pastoral vam decidir que avui faríem el comiat al nostre amic frare Pare Agustí. Sí, des de Navarra, a la mà dels antics. d'amistat, de servei i de fraternitat. Doncs ara un parell de laics, la nostra comunitat, primer llegiran unes paraules i després li entregaran uns petits signes de la nostra amistat, de la comunió que sempre tindrem. No diem a ells, sinó al rebel. D'acord? Bé, doncs, amb permís del senyor bisbe, volem agrair al pare Agustí la seva estada entre nosaltres. El passat mes de març, la comunitat tenia preparat un comiat. El pare Agustí marxava cap a la seva terra, cap a l'Índia. Com tots sabem, el virus ho va impedir. Ara, però, sembla que no hi ha cap previsió per la seva partida. Podria ser fins i tot inesperada. Per això avui, a la festa de la Mare de Déu del Carme, com que ens aplega una bona representació de la comunitat, hem pensat que és un bon moment per reconèixer la seva vivència amb nosaltres. A la comunitat et veiem, Pare Agustí, com un home bo, com una persona discreta i tímida. Hauries volgut passar desapercebut, però el Pare Agustí això no ho has aconseguit. El que has aconseguit és deixar-nos i encomanar-nos uns valors com la teva senzillesa, el servei, la teva proximitat, la teva prudència, l'amabilitat, la modèstia. Ets humil i reservat, i alhora ets atent i obedient. Tot unit amb la teva actitud sempre agraïda. Sobretot, però, ens has encomanat la teva espiritualitat amb la justícia. Com molts sabreu, estem fent una guardiola i el que continuarem fent és que marxi. Esperem que sigui una bona ajuda per a la seva comunitat d'Odisha o la Índia. I també li oferim un petit regal perquè ens mantingui en el seu cor, com de segur nosaltres el tindrem. Moltes gràcies per tot, Pare Agustí, i rep una forta abraçada a la teva comunitat global. Pau i bé a tots vosaltres, a qui tant us valoro i estimo. Primer, dues paraules necessàries, imprescindibles en tota la relació humana. Són les dues conclusions a què he arribat a les meves meditacions, conventuals i les pregàries. Gràcies i perdó.
Gràcies a Déu i a tots vosaltres per mil i mil motius. Perdó per les faltes i errors. Paraules ambdues que les dic de tot cor. Molt rebut de vosaltres, de tots vosaltres, en amistat, fe i afecte. Només us és donat en correspondència mútua. I què em diuen la fe i el cor? El primer i principal, que he procurat deixar en bon lloc a Déu sempre. En segon lloc, però no secundari, com a sacerdot carmelita, moltes d'hores dedicades a aquesta tasca ardua però bonica. Gràcies a Déu. Tot això estimant molt a tots, sense excepció. Bé ho sap Déu. I una oració per vosaltres, que tingueu bon esperit, bona salut i bon humor. Moltes gràcies, especialment al Pare Provincial Miguel i d'una manera especial al Padre Jesús i la comunitat Badalona, i gràcies per tot. Amb la Mare de Déu del Carme, que avui és el gran festa de les Carmelites. 14 vegades l'anomenen als Evangelis que és Mare de Jesús. Moltes més vegades li diem nosaltres en vida com a Mare nostra. Moltíssimes gràcies per tot. Gràcies, gràcies. Especialment gràcies al bisbe Antoni i vicari episcopal i moltes gràcies a tothom. No vull dir adéu, però fins aviat. Gràcies i gràcies.